Avui acabem de retrobar la cara més pactista de Pilar Rahola. Català... Sí, home, vull dir, a la catalana, vull dir, ja està, si no... Puta com les gallines. ¿Cómo? Puta com les gallines. És la política. La política és una cosa... Et veig a tots els programes de Zàping a partir d'ara dient aquesta frase. Puta com les gallines. La política... És una cosa de gallines. Ai, Déu meu. Sí, és psiquiàtric. Ja, ja, ja. No, ja, ja, ja. Estoy hasta los cojones. Punyeta. Ai, conill. No arribarem als 1000 programes. Que fotuts estem. Nada más, muy buenas noches y hasta mañana, adiós.